En nom del Teatre Nacional, que estic una mica en representació. Gràcies per venir. Aprofito abans de començar, us repeteixo, no sé si heu anat a veure l'espectacle Maria Rosa o teniu pensat anar-hi, però publiquem amb els epicentres uns petits opuscles de recull de materials que semblen que poden ser d'interès i com que hem pensat que tant si veniu com si no veniu potser us interessaven, us els deixo i els feu córrer per si us no en voleu quedar. Només agrair al Lluís la xerrada aquesta. Sabeu, ahir vam estrenar Maria Rosa. Maria Rosa forma part d'un epicentre que hem organitzat al Teatre Nacional amb tot un seguit d'activitats amb la voluntat de reentendre i repensar una mica la figura Guimerà. Guimerà com a pare de pràcticament tot el que som com a col·lectivitat. En el moment en què comença a gestar-se el catalanisme, una de les figures més importants és Guimerà i hem organitzat un seguit d'activitats, la primera de les quals és aquesta xerrada al voltant de la figura política i periodística de Guimerà, que ens semblava un aspecte molt destacable. Volíem col·laborar amb l'Ateneu perquè, com ja ho explicarà el Lluís, l'Ateneu que va presidir Àngel Guimerà a partir de 1895 va tenir una importància molt marcada en la trajectòria de Guimerà. En el mateix Ateneu, els dies 18, 19 i 20 de febrer, farem un petit espectacle gratuït rememorant i revisitant una mica el discurs de Guimerà a l'Ateneu i deixo la paraula a Lluís. Si us interessa més, en la primera, no sé si la primera o l'última pàgina d'aquest opuscle teniu la llista de totes les activitats que fem per si us interessa seguir aprofundint en la figura de Guimerà. Gràcies, Lluís. Molt bé, moltíssimes. Que acaba de ser això. Sí. Bé, molt bona tarda, benvingudes i benvinguts en aquest acte d'avui aquí a l'Ateneu. En primer lloc voldria agrair a l'Ateneu i al TNC l'haver-me proposat fer aquesta xerrada sobre una de les vessants de Guimerà. Des de fa anys m'interessa conèixer a les persones del món de la cultura que van estar i que estan relacionades, vinculades amb l'Ateneu i especialment els periodistes. De fet, durant la meva etapa com a vicepresident d'aquesta casa, en la conferència inaugural de l'any 2012 del curs, vaig parlar de grans periodistes vinculats a aquesta casa com una introducció a el que seria la situació del periodisme d'avui, que com saben és complicada, i vaig recordar aleshores personatges com Just Cabot, com Creixells, com Amadeu Hurtado, com Gaziel, com Eugeni d'Ors, com Maria Luz Morales, l'única dona que ha estat durant 6 mesos directora de La Vanguardia durant la Guerra Civil i que ara s'ha impulsat un premi per reconèixer-la, Carlos Nadal, Montserrat Roig, Lluís Foix, n'hi ha d'altres, però en aquella relació recordatori no figuraven dues persones, de qui parlaria avui, que van exercir com a periodistes i que van ser socis de l'Ateneu fins a la seva defunció, l'Àngel Guimerà i el Pere Aldebert. Per què ara fa 3 anys no citava a Guimerà entre aquest llistat de periodistes? En primer lloc perquè crec que la seva faceta de periodista, tot i ser rellevant, com veurem en aquesta xerrada d'avui, és molt menor respecte a la de dramaturg i de poeta. Realment Guimerà va estar molt implicat en la publicació i en la gestió i tot el que és el projecte de la Renaixença, però malgrat que va ser-ne el director, ell no va ser ni l'ideòleg ni la persona clau del projecte. Crec que els textos periodístics de Guimerà, com intentaré argumentar, com moltes de les seves intervencions públiques, eren una forma de donar a conèixer les idees del que podríem anomenar vell catalanisme, especialment en el darrer quart del segle XIX. I aprofitant la seva gran tirada i carisma popular, doncs ell va estar com una de les cares visibles de la Renaixença, però no era qui movia els fils
i no era la persona clau. Qui era, doncs, aquesta persona? Doncs aquesta persona clau era Pere Aldebert. Pere Aldebert, que és, i en parlaré una mica avui, perquè ell és clau per entendre la vessant i la implicació periodística de Guimerà. Pere Aldebert era físic de formació i ell sí que portava el periodisme a la sang. Tant el portava que els darrers dies de la seva vida, sense visibilitat pública i quan el catalanisme ja havia evolucionat, no va deixar mai d'escriure, escrivia textos, cada dia n'escrivia un o dos, mai va escriure una paraula en castellà i els guardava en una carpeta i amagats en un calaix. Alguns d'aquests textos mai han estat publicats. I per tant jo crec que era un gran periodista i que mereix més reconeixement del que té. Una mica amb aquesta xerrada d'avui també jo li vull donar-li més visibilitat, ja que el mateix any 2012, quan vaig fer aquella relació de periodistes vinculats a aquesta casa, tampoc el vaig citar, però al preparar aquesta intervenció sobre Guimerà m'he donat de la seva gran vàlua periodística i de la gran influència que va tenir, una influència fonamental sobre aquesta faceta més pública, més política de Guimerà, un fet que ja és més conegut. Deia que tant Guimerà com Pere Aldebert van ser socis de l'Ateneu. Àngel Guimerà es va donar d'alta de soci a l'Ateneu l'any 1875 i va causar baixa per defunció a l'any 1924. Pere Aldebert i Martorell no sabem en quin any va ingressar, s'ha perdut aquesta informació en els arxius de la casa, però va causar baixa també per defunció l'any 32. Per tant, tots dos van córrer pels passadissos de l'Ateneu. Per tant, aquesta semblança, que estarà més centrada en la vessant periodista i política de Guimerà, el que faré és parlar del tarannà de Guimerà, de la seva íntima relació amb Pere Aldebert, qui era Pere Aldebert, de la creació de la Renaixença, de l'ideari polític que compartien i de la vigència també avui d'aquest ideari polític. Faré també una referència al discurs que va tenir lloc a l'Ateneu Barcelonès l'any 95, en què Guimerà va prendre possessió com a president i que va generar tanta polèmica. Va ser aleshores l'Ateneu, no estava aquí a la Palau Sabassona, estava a la Rambla, al principi de la Rambla on ara està el Teatre Poliorama, allà estava l'Ateneu, ja hi ha una sala que és una sala amb una cúpula, que és allà on Guimerà va fer aquest discurs que en el seu moment va generar tanta polèmica. Ara explicaré per què. El mes vinent, com es comentava, l'Ateneu acollirà un espectacle basat en aquest polèmic discurs, que entenc que es farà a dalt a la sala d'actes. Per tant, jo en aquesta intervenció d'uns 40-45 minuts faré una mirada que serà periodística i sintètica, una mirada d'ocellot. I manllevo l'expressió de Josep Maria de Sagarra, que en el discurs de commemoració del centenari de Guimerà va dir, per definir-lo, amb aquell abric negre que li donava un aire d'ocellot sinistre. Això deia Josep Maria de Sagarra de Guimerà. Com es poden suposar, no era en aquell moment cap elogi. Després aquell discurs tenia altres aspectes que potser seran una mica més elogiosos. Per tant, ni pel temps que disposem ni per la meva formació faré una mirada d'expert. Hi ha moltes persones que han estudiat a fons, sobretot la faceta més dramàtica, poètica de Guimerà, sinó que serà una mirada més de periodista, molt interessat amb les persones, amb els homes i les dones vinculats a aquesta institució i també en les idees que defensaven. Per tant, començarem una semblança
i en alguns aspectes claus de la personalitat de Guimerà. Després passaré a una mica comentar a la personalitat d'Aldebert, la relació, com es van conèixer, com d'això sorgeix la Renaixença, i faria una última part reflexionant sobre la vigència de les idees avui de la Renaixença, que és un tema polèmic. Bé, la biografia dels autors, dels artistes, sol ser molt rellevant per entendre els seus escrits, la seva producció artística, però crec que en el cas de Guimerà és molt significativa. Destacaré ara alguns aspectes biogràfics que ajuden a entendre tant la seva obra dramàtica com els textos periodístics d'orientació catalanista nacionalista que va escriure, sobretot des de les planes de la Renaixença, primer com a revista quinzenal i després com a diari. Guimerà, potser ho saben, no va néixer a Catalunya, sinó que va néixer a Santa Cruz de Tenerife, de pare català i de mare canària. El seu pare era fill d'una família del Vendrell que s'havia guanyat sempre la vida en el negoci del vi. I el pare, el futur pare de Guimerà, va anar a les Illes Canàries per ajudar a un negoci d'un oncle que havia establert un negoci de vins allà a les illes. Allà va conèixer a la mare de Guimerà, Margarita Jorge, que era una filla d'una família canària. Els seus pares, no els explico, ara entendran per què els explico això, els seus pares no es casaren religiosament fins que ell hagué nascut. Això no és com avui. En aquells temps això era una altra cosa, era molt diferent. De manera que fou inscrit com a fill de pares desconeguts. Si naixia una persona i els pares no estaven casats, s'inscrivia en el registre com fill de pares desconeguts. Aquest fet, que avui segurament no tindria cap transcendència, a Guimerà en aquell any 1845 sí que va fer que l'obsessionés fins als límits que durant la seva vida va falsejar la data de naixement. Va viure la primera infantesa a les Illes Canàries i, per tant, hi va aprendre el català a partir dels 8 anys, quan va tornar, aquí veuen una imatge, quan ell va tornar al Vendrell amb la seva família, quan la família es traslladà de nou a Catalunya. Ella sentia com un nouvingut i es va mostrar sempre especialment sensible a les injustícies i al món dels marginats. Va patir un fracàs amorós important a l'adolescència amb una noia del Vendrell que no el va correspondre, i aquest fet també el marcà tota la vida. Sembla que mai va tenir mai més una relació sentimental seriosa amb una dona. Alguns llibres han especulat sobre la seva possible homosexualitat, etc. Hi ha alguna biografia, però aquest és un fet que mai s'ha demostrat. En tot cas, Guimerà va volcar tota la seva estimació en la seva mare i d'alguna manera gestionar aquesta frustració d'adolescència idealitzant a la dona, com es pot veure clarament en moltes de les seves obres. De fet, ell va començar la seva vida literària en castellà, però a partir del 1870, ja aquí a Catalunya, es feu conèixer en català pels seus articles periodístics i pel seu famós i premiat vessant de poeta als Jocs Florals. Però el que el va consagrar a nivell internacional, arreu del món, a Llatinoamèrica, amb els contactes amb Maria Guerrero, va ser la seva faceta de dramaturg, que era on ell excel·lia i era on jo crec que era realment un geni. D'altra banda, també des de ben jove es va significar políticament com un catalanista i conservador convençut,
clar, el fet de tenir aquest enorme prestigi el va fer figurar i va ser aprofitat pel moviment polític del catalanisme de finals del segle XIX. De fet, a finals del XIX era un dels oradors i homes públics més notoris del país. Paradoxalment, i aquest és un de les seves característiques, sempre es mostrà reaci a la reforma gramatical que duia a terme l'Institut d'Estudis Catalans i era partidari de la ortografia pre-Pompeu Fabra. Potser en algun moment en aquesta casa es va creuar amb Pompeu Fabra i potser van discutir, perquè Pompeu Fabra, com saben, va treballar també a la biblioteca d'aquí de l'Ateneu. Però aquest aspecte conservador, de no canviar, de no fer evolucionar la llengua, és una altra de les característiques de Guimerà. No aprofundiré en altres aspectes de la seva vida, però sí que vull destacar 3 constants relacionades amb la seva biografia que ajuden a entendre la seva obra, la dramàtica, la poètica, la periodística, que són les següents. Aquesta qualitat que els deia de fill natural, fill de pares desconeguts, està molt relacionada amb el fet que alguns dels personatges principals de les seves obres tenen la taca, entre cometes, d'haver nascut d'una manera que les convencions socials consideren irregular. La Marta de Terra Baixa o l'Àgata de la Filla del Mar són casos molt clars d'això que els dic. Un segon aspecte és, i que té molt a veure amb la seva idea i amb aquesta vinculació amb el catalanisme, aquesta qualitat de nouvingut que el va portar a accentuar molt la seva catalanitat com a nacionalista militant i a més d'això li va crear una mena de complex de mestissatge, la seva mare era canària, que restà molt explícit en la seva obra. Molts dels seus personatges són personatges desarrelats que busquen desesperadament la integració. Aquest és un tema també d'actualitat i que podríem trobar-hi connexions amb coses que passen avui, però en tot cas això era un aspecte molt important del tarannà de Guimerà. I després aquest fracàs amorós de l'adolescència que els comentava i la idealització de la figura de la dona que crec que compartiran amb mi que els seus personatges més intensos i més ben caracteritzats, Maria Rosa, són els femenins. Això està molt clar. També hi ha alguns aspectes ideològics que marquen la seva obra. Guimerà parteix i creia en la bondat natural de l'home i en l'efecte corruptor de la civilització. D'aquí que en la seva obra sigui difícil trobar personatges intrínsecament malvats i que més aviat presenta personatges equivocats, que van errats en la vida i que mereixen més aviat compassió que càstig. Aquesta és una mica si pensen en alguns dels personatges, seria una mica en aquesta línia. El mateix Manelic, a Terra Baixa, encarna les virtuts de l'home que ha crescut en un entorn rural, enmig de la natura, i s'enfronta amb una societat egoista i corrupta. Pel que fa a la vessant més pública de Guimerà, com he comentat, aquí el veuen tres fotografies de la seva als 8 anys i una miqueta diguem en els anys encara d'una certa joventut. Pel que fa a la seva vessant més pública, com he comentat, a finals del XIX Guimerà va assolir moltíssim prestigi a la nostra societat, té un paper cabdal en la política del moment, va ser portador del Memorial de Greuges a Madrid, intervingué en l'Assemblea de la Unió Catalanista de Manresa l'any 1892, és elegit el 1894 president d'aquesta entitat, de l'Ateneu, i presideix també l'Assemblea de Balaguer. Com a president dels Jocs Florals, l'any 1892, va començar el seu discurs. Saben que en els Jocs Florals era l'únic espai públic
on s'acceptava que es parlés en català. I tot i que a casa el poble parlava, però en el que era l'acte públic, la llengua era el castellà. I ell va començar en els Jocs Florals del 1892, que era aquest espai restringit on estava permès en públic parlar en català, amb actes institucionals i oficials. Va començar el seu discurs amb la frase «Catalunya no ha mort», que és àmpliament comentada per la premsa de l'època i que té un fort ressò popular. Ell és elegit president de l'Ateneu barcelonès, on pronuncia en català, fet insòlit en l'època, el seu discurs inaugural. Com saben, aquest discurs va generar molta polèmica, socis que van protestar, que es van donar de baixa. Això va passar, com els deia, a la seu de la Rambla, on avui està hi ha com una mena ara de centre, un hotel i una sala de festes, és allà al final de la Rambla. I aquest fet el va recordar el president Francesc Cabana en el seu discurs inaugural del 2011, on va fer un recordatori d'alguns dels grans discursos que van fer alguns dels presidents de l'Ateneu a l'inaugurar el curs. Jo només d'aquest discurs, que a més hi haurà aquest espectacle el mes vinent aquí, de recreació d'alguna manera, només vull recordar un extracte de la part final en català pre-Pompeu Fabra i que demostra que l'ús de les metàfores marineres per explicar la situació de Catalunya ve de lluny. No riguin, no riguin. Jo veig, deia en la part final del discurs, deia Guimerà, jo veig a Catalunya, senyors, en el creixement de la seva llengua, com a un mar extensíssim, mar interior, si es vol, el que hi van a parar rius caudalosos per a confondre's amb ell. Bé, n'evaporen de les aigües d'aquell mar les ardoroses solellades, més los rius van creixent cada dia i al caure en lo mar prenen lo color de ses aigües. I el sol que les evapora va apagant i el nivell d'aquest mar va pujant i pujarà sempre fins a tenir sortida l'oceà de la civilització, que és en ell se troba la llibertat dels pobles. I ja termenant, senyors, més així com al començar heu obert aquest discurs amb l'opinió d'un fill il·lustre de la terra espanyola, que no és català, allò que els deia, el mestissatge, sempre present, deixeu que el tanqui amb aquelles paraules immortals i santes que en marbes i en bronzos tindrien d'ésser escrites, llegades en l'idioma del seu poble parlodant, es refereix a Dante, tant els que estimen a les llengües de les seves pàtries com els que les avorreixen. Si l'idioma del país diu, referint-se a Dante, és algun cop abominable, és quan se'l sent en la boca meretriu dels que el prostitueixen. Vergonya eterna aquells que, despreciant son idioma, alaben lo dels altres. He dit, Àngel Guimerà. En aquest discurs, llegint-lo amb detall, que va ser, com els deia, una decisió molt valenta de Guimerà, en l'entorn social on no era acceptat que un discurs amb els representants institucionals fos fet en català. Si entreveu, almenys jo ho veig, podríem discutir, però s'entreveu que la ideologia de Guimerà és molt a prop del que el podríem avui anomenar la sobirania compartida. Se recorda el Pla Ibarretxe, que proposava això de la sobirania compartida? En el discurs de Guimerà hi havia aquesta idea. Per qui tingui interès en els seus discursos polítics pronunciats arreu de Catalunya, estan recollits en un volum que es diu Cants a la Pàtria, que va ser publicat el 1905 i dedicat al seu gran amic Pere Aldebert. Però qui era Pere Aldebert? Persona clau
per mi per entendre aquesta vessant política, més pública i periodística de Guimerà. Aldebert era fill d'una família menestral del barri de la Ribera, de conviccions republicanes, potser per la influència de les seves lectures i pel seu interès per la ciència. Saben que a partir dels 1860 els postulats positivistes, les idees de Darwin, de Comte, dels filòsofs positivistes entren a Catalunya. Una de les portes d'entrada d'aquestes idees és l'Ateneu, aquí es comença a discutir aquests temes, arriben aquests llibres, i per tant el Pere Aldebert era un home molt amb aquesta mirada o molt influït per aquestes noves idees positivistes, no? Que posaven en dubte tot el pensament religiós, etc. No? Ell era un home agnòstic. Ell explica en un dels seus textos, diu, jo vaig tenir molt clar des de molt jovenet que això de la religió era un negoci. Ell explica que quan ell era adolescent, la seva mare va morir quan ell era bastant jove, van fer l'enterrament, van portar... I al cap de res, de poca estona de que enterressin a la seva mare, el capellà que havia fet l'ofici es va presentar a casa per cobrar-li a la família el cos. Des d'aleshores ell no va voler saber res no van ni esperar 24 hores. Ell era un home agnòstic, escèptic, i creia molt en la ciència com a instrument pel progrés moral i material de la societat. S'ha d'entendre en quin moment estem. Ell va estudiar física, o sigui, curiosament va ser un dels homes claus d'aquest vell catalanisme, no? D'aquest moviment polític de finals del XIX, però era físic de formació. Ell va créixer en un entorn on el clima de catalanitat estava cada vegada més present, eren temps de crítica a la monarquia pel seu caràcter hereditari, encara som al cap del carrer. Aldebert va adquirir consciència política des de ben jove, era antimonàrquic, però més que antimonàrquic era antiborbònic, com es pot veure en molts dels seus textos. També era contrari. En aquells temps els toros, l'espectacle, les curses de braus eren molt populars, i ell era contrari. Era contrari en alguns articles seus, que és molt crític amb l'espectacle taurí, cosa que en aquell moment no era... Ara és més fàcil això, però en aquell moment era anar una mica contracorrent. També en aquella època hi ha articles seus reivindicant el teatre català. Per tant, i a mi això és una part que m'interessa molt d'aquest senyor, és que era un home vinculat a les dues cultures, això que es diu erròniament les dues cultures, no? La cultura humanística i la cultura científica, com cultures allunyades. La cultura és una, no? On inclou les arts, les ciències, el pensament. No? I ell ho tenia molt clar, no? Perquè va ser un home amb una gran passió política, però també que va llegir molt, va estar molt influït per aquestes idees del positivisme que arribaven aleshores a Catalunya, però al mateix temps li interessava la literatura, la història, li interessava tots aquests valors, la llengua, aquests valors associats a la Renaixença. No? De fet, com els deia, va ser un dels homes claus del moviment catalanista en aquests últims anys, els últims 25 anys del 19. En 20 anys va ser un dels creadors de la societat La Jove Catalunya, que és una de les primeres, si no la primera societat catalanista, que es va crear el 1870, i ell va col·laborar i de fet va impulsar el setmanari La Gramalla, hi ha algunes imatges que tenia aquesta La Gramalla, que estava vinculat amb aquesta associació La Jove Catalunya, que eren joves, actius, apassionats per la política, que estaven sintonitzant amb els temps.
Què va passar amb aquesta revista? Doncs que era molt radical, molt abrandada i es feia per subscripció. Bueno, total, que la van haver de tancar. Ell va aprofitar un episodi de febre groga a Barcelona, que molta gent va marxar, per justificar el tancament de la revista, no? Però tenia al cap que tota aquesta moguda necessitava un òrgan d'expressió i de tot això en va sortir la Renaixença. Per tant, la Renaixença, que va començar com a revista quinzenal i que en l'any 1881 va esdevenir diari i es va mantenir, va estar des del 1871 al 1881 va ser una revista quinzenal i a partir del 1881, perquè el Valentí Almirall, doncs, que tenia unes posicions catalanistes diferents a la d'aquest catalanisme més conservador, tenia el Diari Català, doncs la Renaixença va ser com una mica l'altre pol. I es va mantenir fins al 1905. I ara hi entraré una mica més endavant amb això. Ell col·laborà amb la Lliga de Catalunya, amb la Unió Catalanista, el Deber em refereixo, amb l'aprovació va intervenir en la discussió i l'aprovació de les bases de Manresa, i el que passa que a principis del segle XX, amb les noves generacions nacionalistes, catalanistes, van agafar més protagonisme i va minvar la influència de Pere Aldebert, que ell estava una mica més amb les formes i amb les idees d'aquest vell catalanisme, no? Quan va desaparèixer la Renaixença, Aldebert va publicar alguns opuscles, alguns llibres, i fins i tot en l'última etapa de la seva vida va intentar publicar una nova revista setmanal, Nos amb Nos, que l'escrivia tota ell, però que va tenir poca durada. Com els deia, Aldebert mai va escriure ni un text, a diferència de Guimerà, mai va escriure una ratlla en altra llengua que no fos el català. Bé, la relació entre Guimerà i Aldebert i la creació de la Renaixença, no? Com es van conèixer Guimerà i Aldebert? I com arriben a esdevenir amics inseparables de l'ànima, no? Perquè, clar, jo crec que és una de les idees que els vull transmetre, aquesta vessant periodista i política de Guimerà no es pot entendre sense tenir en compte la figura de Pere Aldebert. Es van conèixer personalment l'any 1870, com els deia, unes setmanes abans un greu episodi de febre groga a Barcelona. Guimerà tenia un amic del Vendrell, que era Jaume Ramon i Vidales, que és qui li va presentar a Pere Aldebert. Aquest, el Jaume Ramon, era notari, escriptor i historiador de la vila del Vendrell, on vivia Guimerà, que va compaginar la seva professió de notari amb una intensa activitat en el camp de la història, el periodisme i la política. Estava vinculat també en aquest grup la Jove Catalunya, i el Jaume Ramon va influir en que Àngel Guimerà comencés a escriure en català. Aquest senyor, Jaume Ramon, va dirigir un setmanari que es deia El Vendrellense, on va publicar una sèrie sobre el Vendrell històric. Llavors, aquests joves d'aquesta associació es reunien a la rebotiga d'una farmàcia que fins no fa gaire estava a la plaça del Pi, que ara ja em sembla una gelateria. Doncs a la rebotiga d'aquella farmàcia es reunien aquests joves intel·lectuals, i aquí és una d'aquelles reunions, i és on Pere Aldebert i Àngel Guimerà es coneixen. Com els deia, la Gramalla, per qüestions econòmiques, perquè no acabava de funcionar, havia tancat, però el grup de joves idealistes de la Jove Catalunya volien endegar un nou projecte cultural. Arran d'aquest episodi de febre groga i d'una petita malaltia que va tenir el Pere Aldebert, va estar reflexionant sobre quina revista havia de fer
perquè durés temps, no que no fos una cosa de joventut, una cosa que durés 4 dies, no? I que tingués més suport que la Gramalla. La Jove Catalunya tenia uns 87 membres, ell comptava que cadascun d'ells podrien ser subscriptors, però volia més lectors, no? Més lectors més enllà de, fins i tot de Barcelona. I no volia que aquest nou projecte fos tan arrauxat i bel·ligerant com la Gramalla. És normal, era una publicació molt abrandada. Les reunions on es va gestar aquest projecte de la Renaixença van ser aquí, no sé si es veu petit, però es pot veure, es van gestar perquè tots ells eren estudiants universitaris. Es va gestar a la xocolateria, l'antigua del Mallorquín, que estava a la Rambla davant del Liceu a l'altra banda, que és aquesta. Són tots aquests espais que eren fantàstics a Barcelona, però que han anat desapareixent. Que en altres, si un va a Viena, si un va a grans ciutats europees, aquests cafès del segle XVIII, XIX encara es mantenen, i ara doncs, aquí en el nostre cas, doncs, això no, i aquest era un lloc d'aquests que devia ser fantàstic, no? Ja es veu. I aquí es reunien, i aquí va néixer la Renaixença. El nom de la publicació el va suggerir un dels més veterans del grup, l'escriptor i historiador Antoni Aulèstia i Pijoan. El 10 de febrer del 71, com els deia, del 1871, la Renaixença sortia al carrer. Sortia al carrer i el Devert, que és el gran ideòleg de la cosa, va demanar a Francesc Mateu, que era tots eren del grup d'aquest La Jove Catalunya, que fes de director. Agustí Trilla va ser l'administrador, Josep Tomàs i Bigues, l'amic inseparable de Mateu, va ser secretari de redacció, i el Devert reservava la tasca de redactor. Ell era l'ideòleg, el que estava al capdavant, el que tenia el projecte, però ell el que volia era escriure, sortir al carrer, veure coses, era el periodista de raça del grup. Aquí el Guimerà hi col·laborava, però no estava en el nucli dur. Al cap de poc hi va ser, ara veuran per què. A diferència de la Gramalla, la Renaixença proclamà la seva neutralitat ideològica, o sigui, per poder sobreviure van dir hem d'arribar a més gent, no podem només anar amb la nostra idea, no? I per tant es va plantejar que no es podia parlar a la Renaixença de dos temes conflictius. Quins dirien que són? Quins són els dos temes? Religió, molt exactament, i l'altre? Política i religió. O sigui, es van autodecidir aquest grup que no es parlaria de política de partits, van dir, i de religió en la revista. Volien posar molt més atenció en el conreu literari de la llengua, assolir la normalitat cultural i també ocupar-se de la història pròpia del país, força desconeguda, reivindicant tot aquest passat de la cultura catalana. I també ho volien fer des de l'òptica positivista, d'acord amb aquest esperit dels nous temps, d'aquests nous vents que bufaven a Europa, i que els feia ser diferents de la generació anterior, que tenia més aquesta mirada sota preceptes romàntics, més positivista, una mirada sobre la història més positivista, basada en fets, no en coses que ens imaginem o en ideals. Aquest any de la creació de la Renaixença és on es consolida la gran amistat entre Guimerà i Aldebert. Ara ho veurem, però tan amics que van viure la majoria de la seva vida junts al carrer Petritxol. O sigui que Guimerà va anar a viure a casa del Pere Aldebert. I en aquests anys combinaven la universitat, la Jove Catalunya i també el treball a la Renaixença. Aquest any és on comencen, es coneixen cartes on Aldebert parla
s'escriu a principis d'any amb Guimerà, on li parla ja estimat amic, es veu que ha passat algun cap de setmana, alguna estada al Vendrell a casa de la família del Guimerà. El Guimerà també, a més, ja explica que de tant en tant li portava... El Guimerà col·leccionava minerals, i quan l'Albert voltava o així sempre li portava algun mineral, o sigui que van establir una relació molt estreta, molt. Bé, llavors el 1872 Barcelona viu un moment molt convulsos a nivell polític i això afecta la publicació. Havia començat el 71, però el 72 passa dintre de la Jove Catalunya, perdoni'm la comparació, una mica allò de la CUP, que hi ha com dos blocs, els més radicals i els més conservadors, i estan empatats, i llavors l'associació es trenca. L'associació es trenca perquè hi ha uns que tenen una posició política, diguem, més radical, més d'atac, tal. Això encara, la Renaixença l'hem deixat, no parlem de política, no parlem de religió, però l'associació que la crea estan a matar, no? Llavors aquí es produeix una contradicció. Per què? Perquè els més arrauxats volien actuar i ser més bel·ligerants en el camp polític. I en canvi els conservadors volien, no, nosaltres hem de ser molt més calmats, no ens hem de ficar tant en política i tal. Bueno, llavors aquí la cosa es trenca. On dirien que estava Guimerà? Hi havia, dintre de la Jove Catalunya, que ja de per si, hi havia els que volien actuar en el camp polític, els més arrauxats, aquí, exacte, i en canvi els que eren una miqueta potser més grans, eren més conservadors, no? Llavors aquí, en una d'aquestes reunions, no sé si eren assemblees, no crec, però es van encarar a Guimerà amb Josep Tomàs, que era el que feia de secretari de redacció, i aquest conflicte que va passar a l'associació va acabar transcendint a la publicació. Tomàs va dimitir com secretari de redacció i a més la seu de la Renaixença estava a casa d'aquest del senyor Tomàs, no? Per tant va dir me'n vaig i també fora la publicació de casa meva, i el va seguir el Francesc Mateu, que era l'amic de la seva infantesa, que també estava en aquell nucli dur, no? Aquests dos, en Francesc Mateu i en Tomàs, eren tan inseparables que tothom els anomenava Pílades i Orestes, els herois de la mitologia grega, perquè anaven sempre junts a tots llocs, no? Bé, això va fer que tot el projecte, que no portava ni un any, de la Renaixença es trenqués, i llavors es van quedar sense seu, i Pere Aldebert, que era l'ideòleg de tot plegat, li proposa a Guimerà ser secretari de redacció i que la revista tingui la seu a casa seva de Barcelona, al carrer Jerusalem, que era on vivia el Guimerà amb la família. Després es va traslladar a casa amb la d'Albert. Per tant, l'Adalbert i el Guimerà formen una direcció col·legiada, es queden pràcticament sols i decideixen donar un to més obert i més polític a la Renaixença. Aquí prenen la decisió, que no hem de parlar de religió i de política, ja ho crec que hem de parlar de religió i de política. Perquè de fet la Renaixença en aquest primer any, com que parlava de coses, no és que acabés de funcionar, no era un projecte que hagués tingut massa èxit en aquest primer any, no? I llavors, clar, agafen, li donen una orientació, es parla de política, es parla de religió, i llavors el que fan Aldebert i Guimerà converteixen la Renaixença en la revista regeneracionista que recull tots els moviments d'opinió catalanista del moment, la Lliga Regionalista, la Unió Catalanista, a tot el debat aquest entra per allà i, per tant, la Renaixença esdevé l'òrgan d'expressió del catalanisme literari i polític del moment.
es converteix en com una mica amb l'altaveu de tot aquest vell catalanisme, en l'altaveu de referència. Primer és publicació, com els deia, quinzenal. Després, al cap d'uns anys, esdevé diari, però l'Aldebert la converteix en una empresa editorial, perquè es dedica, tenen impremta, fan altres coses, fan llibres, van fundar a l'Aldebert, que tenia una visió, diguem, jo crec que molt de futur, va fundar el que seria l'Estampa de la Renaixença, que era la que es dedicava a editar, i per allà és on van publicar Narcís Oller, Emili Vilanova, Josep Pin, o sigui, va ser molt més que una revista, no? Va ser Oller, Verdaguer i Guimerà són els tres pilars de lo que seria la literatura catalana moderna, no? I per tant, en allà és on es cou una mica tot, no? Guimerà, Oller... Per tant, això ha estat estudiat, no? I alguns sostenen que la Renaixença, a més de ser un diari, un setmanari, una revista, un diari, va ser la primera empresa editorial catalana de veritat. Perquè era molt més que la primera empresa editorial catalana. Bé, en tot cas, el que està clar és que l'èxit de la Renaixença, perquè ara ho veiem en perspectiva, no? Però llavors no es parlava del moviment de la Renaixença, això ha sigut a posteriori, però la publicació va ser clau per consolidar el nom del moviment. Aquest nom que havia triat Aulèstia i Pijoan va ser el que a posteriori es va utilitzar per definir el moviment, no? De totes maneres, al voltant del concepte de Renaixença encara hi ha alguns punts foscos, no? El tema s'utilitza molt sovint, però és poc precís, ambigu i susceptible de revisions, i encara hi ha polèmica al voltant d'això. De fet, a mesura que molts investigadors han anat entrant en el tema, es veu que la manca d'ús literari del català o la pèrdua de consciència lingüística al Principat o als països catalans no foren tan exagerades com s'havia suposat. O sigui que, d'alguna manera, hi havia una mica d'exageració amb tot això. El català havia continuat sent el vehicle de transmissió normal del poble, la parla diària, no? Encara que és veritat que les elits no el parlaven, però el poble sí. I per tant, aquesta idea que la producció literària de qualitat o culta durant els segles de decadència va ser pràcticament existent, sembla que les darreres recerques diuen que va ser bastant nombrosa, encara que no tenia cap projecció pública. O sigui que hi havia una realitat pública i després gent fent coses, que és la història sovint d'aquest país. Bé, en tot cas, a partir d'aquest últim quart de segle XIX hi ha un gran canvi d'unes veus aïllades que usaven el català o que reclamaven aquesta llengua, Carles Bonaventura Aribau, per exemple, es passa una voluntat comuna d'una elit intel·lectual que vol recuperar l'entitat pública i que se n'adona de la necessitat de vestir una cultura autònoma. I aquest és el context de la Renaixença, de Guimerà, de tots aquests noms que avui tenim encara tan presents. Hi ha una elit intel·lectual que fa el gir. Encara que en la realitat del poble català es parlava a casa, no en els espais públics. Clar, aquest és el pas valent que fa Guimerà en aquesta casa. És un dels primers que s'atreveix a fer servir el català representant aquest esperit, no? Aquest esperit de que s'ha de vestir una cultura autònoma, que realment la cultura catalana té una història, té una tradició i ha d'anar guanyant cada cop més espais socials.
Val. Una mica justos, va. En tot cas, el que està clar és que la Renaixença ha tingut una grandíssima influència en la construcció i l'evolució del catalanisme, entès el catalanisme com a moviment que propugna el reconeixement de la personalitat cultural i política de Catalunya. Okay? O sigui, ha estat clau, ha estat clau. I Guimerà i Aldebert formen part del que podríem anomenar aquest vell catalanisme. Potser no van ser tan conservadors com altres dels seus coetanis, però sí que van ser arraconats després per generacions més joves i altres corrents del catalanisme. I voldria fer una certa reflexió en veu alta de cara al final, clar, lligat una mica amb aquesta institució. La petjada de la Renaixença és molt profunda en aquesta institució, a l'Ateneu. Aquí s'ha fet servir sovint per definir l'Ateneu. Què és l'Ateneu? Cultura i catalanitat, no? És un eslògan molt de Renaixença, això, molt de la Renaixença. Per tant, la Renaixença en aquesta casa ha deixat una petjada molt profunda. Però preparant aquesta intervenció m'ha sorgit una pregunta que comparteixo amb vostès i potser dona peu a que després tinguem una mica de debat. Quina és la vigència que tenen avui les propostes de la Renaixença? Tenen vigència les propostes que feia la Renaixença o ja som un país normal? Un país que ja ha vestit aquesta cultura, aquests somnis que tenia el moviment, no? Jo crec que el que ha passat la darrera dècada, i ara ja són interpretacions meves, o sigui, el catalanisme polític fins avui comença amb la Renaixença. Okay? Per tant, el que va passar a partir de 1833, amb la publicació del poema La pàtria d'Aribau, és el que ens ha portat fins on som avui. Sí? Per què? Perquè a partir d'aquell moment es construeix un imaginari patriòtic potent que ha servit per construir la nació catalana contemporània, encara que hi hagi molts que encara sostinguin que no som una nació, però ho som. Això està molt clar. Però el punt clau després de tota la decadència, després del 1714, és 1833. I el que hem vist avui és el desenvolupament d'això. Molts pensen que donada l'evolució del catalanisme polític i els esdeveniments dels darrers anys, sobretot des del 83, les primeres eleccions autonòmiques on guanya contra tot pronòstic Jordi Pujol, doncs els objectius que va fixar la Renaixença ja estan superats i són obsolets. Aquesta recuperació de la cultura, aquesta recuperació de la nostra història, aquesta presència social de la llengua. Aquesta idea que tenia la Renaixença d'anar conquerint espais de decisió a favor del catalanisme l'hem assolit de veritat? Jo la veritat és que no ho tinc tan clar. No vull tampoc entrar massa en l'àmbit polític, però sí, per exemple, que penso en nous territoris del món d'avui que encara no tenim del tot conquerits per la nostra llengua i la nostra cultura. Vostès saben que l'any 1904 l'Acadèmia Sueca va proposar com a candidat al Premi Nobel de Literatura a Àngel Guimerà. Sí. El govern espanyol, a través de vies diplomàtiques, va fer tot el possible perquè Guimerà no fos Premi Nobel.
a través de pressions diplomàtiques va aconseguir, si voleu premiar un autor espanyol, a l'Echegaray, per exemple, que va ser el que va aconseguir el Premi Nobel, que curiosament la seva obra ha quedat perduda, però que era el que traduïa les obres del Guimerà. I l'any 1904 el Nobel de Literatura li donen a Echegaray i a Frederic Mistral, l'escriptor francès que escrivia en occità, que a Barcelona tenim l'Avinguda Mistral, que es refereix a ell, o el col·legi, l'escola Frederic Mistral, que ell escrivia en occità. Però van aconseguir que Guimerà no obtingués el Premi Nobel a través d'aquestes pràctiques. No? Vostès saben que nosaltres aquí a Catalunya tenim ara a internet un domini que es diu .cat. Alguns de vostès han vist alguna web, no?, que posa .cat. No? Això del .cat és des del 2004. O sigui que ara 2004 o 2005... Bueno, fa poc. El procés es va començar el 2004 i em sembla que hi havia adreces .cat des de fa 10 anys. El govern espanyol també va fer mans i mànigues perquè no es pogués tenir aquest domini. Això d'internet és complicat, però hi ha una gran institució sense ànim de lucre als Estats Units que es diu ICANN, que fa que allà es puguin obtenir aquests registres, que poden ser o territorials o com els COM genèrics. No? Per territorials no podíem, perquè només poden demanar territorials als estats. I evidentment això no entrava dintre de la normativa. Llavors es va fer, gràcies a que hi havia un català en la junta de l'ICANN, es va obrir la possibilitat de demanar més dominis genèrics. Va dir el .cat. L'única condició era que els estats, que si alguna comunitat com Catalunya ho demanava, en els llocs on es parlava aquella llengua, el govern no s'hi oposés. Cap problema va haver-hi amb Andorra. Andorra va enviar una carta als Estats Units i no tenim cap problema en que vostès acceptin el .cat. En el cas de l'estat espanyol va ser més complicat, va haver-hi la sort que acabaven de nomenar el president Montilla, sí? I va acceptar fer aquesta carta, però aquella carta va trigar mesos a arribar als Estats Units perquè quan va anar amb valija diplomàtica, que es diu, l'amagaven a les ambaixades, no volien. Per tant, jo els dic aquesta reflexió perquè encara hi ha molta feina en aconseguir que el català tingui major protagonisme a les xarxes, als nous espais culturals, en aquest món virtual. No? Per tant, no tinc tan clar que no hi hagi encara territori i que tots aquests preceptes tinguin en compte que el món ha canviat i que hi ha altres espais on s'ha de desenvolupar el català, doncs això estigui tan clar. Bé, per acabar, només dir que Guimerà què va portar, tant en la seva vessant d'home públic com sobretot de dramaturg, de creador. No va aconseguir tot el respecte i prestigi que li feia falta al català. I va tenir aquest mèrit tan difícil de combinar un alt nivell literari amb el consum popular. O sigui, les seves obres tenen un alt nivell literari, però arriben a les persones. Per què? Perquè jo crec que són obres que parlen de temes universals, que ens toquen a tots. No? I, per tant, a través del teatre, sobretot, el teatre aleshores era com avui són les websèries, no? El Juego de Tronos, era el que la gent mirava. No? I ell va aconseguir aquest llenguatge, aquesta capacitat d'arribar a un alt nivell literari a tothom. I això és molt difícil. Molt difícil, no? En canvi, aquesta vessant més periodística pública va ser molt important perquè com era tan conegut, pensin que
en els homenatges que se li van fer a principis de segle eren multitudinaris. El dia que va morir al carrer Petritxol, a casa del Pere Aldebert, i que no feia massa que s'havia proclamat la dictadura de Primo de Rivera, va sortir el seu cos del carrer Petritxol i en un moment estava tota la plaça del Pi, tota la zona plena de gent, no? Les autoritats no van deixar posar cap bandera acompanyant el fèretre, no? En tot cas, aquesta vessant va ser important, però i avui volia en part reivindicar, parlant del Guimerà periodista, en el Pere Aldebert, perquè el periodista de raça, el que va portar en el món del periodisme en aquesta faceta d'home públic a Guimerà, va ser en Pere Aldebert. Gràcies, i si volen ara fem una mica endavant, que ràpid. Vostè dirà. No sé si segon que li porten el micro. Felicitats per l'explicació. Bueno, molt periodística. Bé, vale, gràcies. La pregunta és més de tipus tècnic. És dir, la gramàtica que feia servir la Renaixença... La gramàtica que feia servir, perdó? Sí, per escriure. Sí. S'assemblava molt posteriorment a la que Pompeu Fabra fa, a la Mancomunitat. Pompeu Fabra còpia de la gramàtica aquesta que es fa servir a la Renaixença, o hi ha una pura casualitat que coincideix, no coincideix, i l'article lo es feia servir molt a la Renaixença, en els articles. L'article? Lo. Ah, sí, el neutre. Bueno, la veritat és que jo... La pregunta és tipus estadística tècnica. Sí, em fa una pregunta molt tècnica que no sé si li sabré respondre, perquè no és la meva... No m'he dedicat a analitzar-ho, això li hauria de preguntar a un lingüista que hagi analitzat. De fet, hi ha una historiadora que es diu Carola Duran que ha analitzat tots els textos de la Renaixença. El que puc fer és... perquè això del lo no li puc preguntar. Sí, però sí, suposo que en aquest text... No, clar, no hi havia una normativa, que és el que va fer Pompeu Fabra. A veure, ell quan... Clar, tot això ho va impulsar l'Institut d'Estudis Catalans, no? Ell el van nomenar membre de l'Institut. I en les actes, no?, de la secció de Filològica, en tot el procés, parlo de Guimerà, en tot el procés de discussió, de parlar sobre les propostes de Pompeu Fabra i tal, de totes les reunions que n'hi va haver-hi, moltes, ell només va anar amb una. O sigui, ell era molt del català anterior, o sigui, hi ha diferència. O sigui, ell era, per això aquesta faceta de conservador, no? O sigui, volien mantenir la llengua prefabriana i tal, no? I amb això van perdre una mica el tren, no? Però jo crec que tampoc era tan diferent, el que passa que Pompeu va posar ordre, no? Va fer una gramàtica, vull dir, va salvar, jo crec, el futur de la llengua, no? Jo crec... Més, Pompeu Fabra era enginyer, i aprofito aquesta pregunta per reivindicar el paper dels enginyers, no? En aquest país els enginyers tenen fama una mica de professor Franz de Copenhague, però si analitzem la història del país, enginyers amb aquesta vessant humanista que s'han interessat en altres àmbits, en tenim molts, però és que no els coneixem. Cerdà, Terrades, el mateix Pompeu Fabra, grans enginyers, i per tant un enginyer va ser el que va posar ordre a la nostra llengua, no? Que ja té mèrit, no? Però jo crec que sí que hi havia diferències, però en tot cas tampoc li puc respondre a aquesta pregunta amb precisió perquè no ho he estudiat.
Alguna coseta, sí, endavant. Si en Valentí Almirall en algun moment hi va col·laborar amb la Renaixença, perquè esclar, el que és cert és que Valentí Almirall Sí. Valentí Almirall es va apropiar del nom de la Renaixença i el va posar en el seu llibre, però en canvi ell tenia el seu diari. Era el diari català. El diari català. Sí. No sé si al final o hi havia bona entesa i col·laboraven o... Tenien els seus conflictes, perquè de fet aquestes diferents visions, no, del catalanisme van tenir tots ells molta relació, perquè el que passa que es van enfadar. De fet, la Renaixença esdevé diari el 81 perquè hi havia el diari català i tenien, clar, l'Almirall tenia més aquesta visió federalista, més intervencionista, més d'acostar-se en aquella Espanya liberal que s'estava construint. En canvi, aquest vell catalanisme era més mirar cap a nosaltres, cap endins, la llengua, la cultura... Clar, llavors, relació personal en van tenir, i el que no sé si ell va escriure algun text per la Renaixença, crec que no. Tot i que... Era d'aquí de l'Ateneu o el nom de l'Almirall? Sí, també. Sí. Tots aquests, en aquell moment l'Ateneu era, no sé, era els debats sobre les idees positivistes que van arribar. Aquí van haver-hi bufetades entre els darwinistes i els antidarwinistes, no? O sigui, aquest era un espai sobre el paper de la religió i ciència, bueno, i per tant tots es reunien aquí, uns més. Per exemple, així com Guimerà, clar, com a president, el de Wert no està tan clar si vivia aquí. Alguns vivien moltes hores aquí, treballaven molt aquí, com Pla, bueno, Pla posteriorment, però aquest era un centre, l'Ateneu era el centre de pensament més important del moment. Era el més... Clar, no hi ha... Evidentment. Si en aquell temps no eres d'un ni de l'altre, no eres... No eres ningú, efectivament. Sí, no, té raó. El centre excursionista i l'Ateneu eren els dos referents. I el que sempre m'ha sorprès és que la Renaixença acabés, diguéssim, tingués una vida relativament curta, mentre que la Veu de Catalunya, per exemple, que em sembla que van ser coetànies, va durar molt més temps. Suposo que arrossegava, potser també hi ha unes altres... Sí, clar, i al final segurament van acabar construint un diari més sòlid, amb més gent, més empresarial. Això de fet, la Renaixença va ser molt el de Wert Guimerà, i a partir d'aquí col·laboraven. De fet, molts dels textos ni els signaven. Això vol dir que ho feien tot ells. En un diari, quan els textos no van signats, és perquè... Sí, l'Aldebert escrivia moltíssim i, com deia, fins a l'últim moment, encara que ja estava una mica descavalgat, cada dia escrivia un text periodístic o dos i els guardava perquè ho necessitava, no? Escriure, explicar alguna cosa de la realitat, no? I la Veu de Catalunya és una altra, però sí, jo crec que segurament va fallar el projecte empresarial. També ells van anar, aquests representants del vell catalanisme, jo crec que van perdre una mica de pistonada, no? I el no acceptar tots els canvis en la llengua, clar, tot això els va marcar molt. Jo crec que aquest va ser un error que van cometre, no? Tot i que Guimerà ha estat clau, no? Per la seva popularitat, pel seu carisma, anava pel carrer i era com si ara... És l'equivalent a que ara vagi un jugador de futbol, per desgràcia, però és l'equivalent. Una cosa que no us he anomenat, que és que Guimerà va estar també molt ficat en el incipient cinema, va arribar a fer guions, es van fer pel·lícules, es van fer pel·lícules que eren... I es van fer moltes pel·lícules sobre les seves obres, als Estats Units, a Europa... I a Hollywood. Sí, va arribar a Hollywood la seva, per aquest punt que té d'obra
universal. Clar, és que l'obra dramàtica de Guimarà és excepcional, és excepcional. No, la seva vessant periodística jo crec que no tant, que és una mica també la idea que jo... Diuen també que fins i tot el públic de Madrid esperaven les seves obres fins al punt que hi ha algunes, no et sabria dir quina, de les més importants que es van estrenar primer a Madrid, perquè ell es veu que tenia molta relació amb la Maria Guerrero, sí, i es va estrenar primer a Madrid i després s'estrenaven aquí, que aquí la gent s'enfadava perquè s'anaven abans a Madrid i a més en Maria Guerrero, que tenia projecció a Llatinoamèrica, va portar moltes de les seves obres cap allà, vull dir que va tenir una repercussió mundial l'obra teatral de Guimarà. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i vagin a l'espectacle aquest del febrer perquè valdrà la pena. Recrearem, no sé si haurem de cridar i fer de públic. Sí, però suposo que es farà a dalt, perquè... Sí, a la sala Oriol Bohigas, exacte.